El Valencia manté el quart lloc en la Lliga i continua en la zona Champions gràcies a la victòria davant el Getafe i a més aprofita la jornada que li va ser propícia. Va perdre el Villarreal a Vallecas 2-0 davant el Rayo Vallecano i el Quigroé que se queda a 6 punts del Valencia. Un Valencia que també ha consolidat uns grans números a Mestalla, no? És el millor equip de la Lliga a casa. El Valencia se mostra intractable. Mestalla és un autèntic fortí. Ha aconseguit 31 punts de 36. 10 victòries i només una derrota. Números brillants del València a Mestalla i ahir pues, la victòria davant el Getafe, important per tot el que hem dit. Li va costar, és cert, que li va costar al València en la primera part imposar-se al Getafe de Quique Sánchez Flores, que tot siga dit, en el seu retorn a València, Quique va estar senyor de chapó. Un Getafe serio en defensa, ben ordenat en el camp i que en la primera part, ja dic, li va plantejar problemes a València. El València en la segona part va millorar el seu xoc, sobretot gràcies al gol de penal de Negredo, no? Que va obrir el camí de la victòria i també l'eixida, per a mi clau i fonamental de Febolí, va ser el revulsiu de l'equip, va millorar el xoc per bandes, l'equip va tindre més profunditat, més ocasions, de fer Rodrigo, va tindre dues ocasions clares per a sentenciar el partit, però el ben cert és que li va faltar sort i encert de cara a la porteria. En definitiva, victòria important del València davant el Getafe, ara a continuar guanyant fora de casa, dissabte a Córdoba, consolidar també les victòries pues, lluny de Mestalla i a buscar també aquest ple de victòries, no? Els 9 punts de 9, abans de jugar al Vicente Calderón davant l'Atleti de Madrid, que jo crec que això donarà molta moral i molta confiança a l'equip. I per últim vull destacar la gran entrada, el gran ambient en Mestalla, en un horari històric, que era la primera volta que el València jugava a les 12 del matí en el Coliseu Valencianista i Mestalla va estar pràcticament ple, 48.000 espectadors, un molt bon ambient, també familiar, molts xiquets en la graderia de Mestalla, jo crec que això és digne de significar i de tindre en compte.